todo lo indígena está devaluado. Bueno, La Missa Estatal es un documental que no es el que yo me esperaba, que se ha transformado. Es un documental en el que, después de 20 años de aixecament zapatista a Chiapas, el que es pretén es mostrar quina és la realitat, què ha passat amb aquests 20 anys. En un principi, el que vaig anar a fer és conviure amb una família indígena per mostrar quina és la realitat actual, i em vaig trobar amb una cultura indígena molt cristianitzada, la qual cosa no em va agradar gens, perquè jo he estat amb altres comunitats indígenes i és al contrari, o sigui, encara conserven molt les seves tradicions a Colòmbia, a Costa Rica, i vaig intentar obviar aquesta realitat. Evidentment, veig que estic falsejant un documental, una realitat, i dic no, doncs vaig a conèixer quina és la part més cristianitzadora, i és la missió dels jesuïtes, la missió jesuïta de Bachajón. Esto es lo que son. No pueden separar la cuestión religiosa de la cuestión cultural. Tenint en compte tota la repercussió a nivell internacional que va tenir l'aixecament del zapatisme l'any 94, doncs jo m'esperava un departament de Mèxic molt militaritzat, amb algunes zones controlades per la guerrilla zapatista, de difícil accés, i sobretot amb indígenes que realment tenien el poder sobre la seva terra, que eren autònoms, i justament em vaig trobar que no. Sí que és veritat que la zona està força militaritzada, tot i els acords que va haver-hi amb la guerrilla que no fos així, però em trobo amb una dependència molt gran dels indígenes. Un tercer actor que no coneixia. Fins ara el que es coneixia, o el que jo coneixia, evidentment, del conflicte de Chiapas, era les reivindicacions dels indígenes i dels camperols representats a través de l'Ejército Zapatista, de l'EZLN, i després un govern que, evidentment, no deixa de ser un govern conservador, que actua amb el gran capital, que vol intervindre en aquesta zona per fer arribar el turisme, per deixar que entrin les grans empreses i que els indígenes perdin el territori. Però hi ha un tercer actor, que és el que jo no coneixia, que és aquest que comentàvem, que és la missió jesuïta de Bachajón, que seria l'església. Jo sempre he tingut la idea d'aquesta església conservadora europea, amb la que no combrego, i de cop i volta em trobo una església combativa, al costat dels pobres, per la justícia social, i que a sobre respecta les tradicions dels indígenes. I això ho he vist, i crec que queda palès amb el documental. Tots els meus documentals són socials, però veig que, per exemple, dels 7 que he fet, 3 són sobre indígenes. I això és el que ha anat succeint amb el temps que ha anat transcorrent la meva dedicació al món del documental. Per què? Doncs perquè, malauradament, si parlem de drets humans i de drets socials i de comunitats de persones, els que fa anys, i des del colonialisme fins ara, els que sempre tenen les de perdre o els que estan més desprotegits, vull no acaben sent els indígenes. Claro que somos un referente importante, ya sea para ser cooptado o eliminado.